Benvinguts i benvingudes una setmana més al Ripollès Avui. Avui fem aturada fins a Camprodon. Ho fem parlant en primer lloc amb el seu alcalde Xavier Guitart de totes les novetats que hi ha al municipi. Benvingut, Xavier, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Doncs, si et sembla, primer de tot parlem del projecte del Telecabina Vallter que van inaugurar o van donar la notícia recentment i és un dels grans projectes que esperem a la comarca. Si et sembla, primer de tot fem 5 cèntims. De què tractarà aquest projecte? Bueno, una mica ens van explicar aquest projecte, que fa molt de temps que s'està coent, que ja es porta treballant des de fa molts anys a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i és aquest canvi de model de Vallter vinculat també a les millores que estan obligats a fer. Estan obligats a canviar els 2 telecadires degut a que no compleixen la normativa i per tant han passat una sèrie d'inspeccions que no compleixen. Per tant, ja hi ha una inversió assegurada a Vallter del voltant parlaven de 6-7 milions cada telecadira, per tant parlem de 14 milions d'euros obligatoris. I, per tant, sí que es va fer el replanteig de dir, bueno, si s'ha de fer això, potser que replantegem el futur de Vallter, cap on hem d'anar, i es va replantejar aquest telefèric, del qual vindria des de 7 cases i que podria arribar fins a l'estació i arribar fins al punt de Marmotes, aquests 2.500 i pico metres, i, per tant, per nosaltres com a territori és una grandíssima notícia, i jo, que puc parlar-ho potser més neutral, que la gent que fa esquí, que potser hi tenen un punt de nostàlgia, a la qual respecto totalment, però jo el que penso fredament, i ho he valorat molt, s'ha valorat per activa i per passiva, i dius, ostres, la Generalitat de Catalunya posa 40 milions d'euros al territori, en aquest cas a la Vall de Camprodon, en aquest cas a Vallter, al municipi de 7 cases, i la veritat és que la meva valoració és aquesta, no es poden deixar passar oportunitats com aquestes de 40 milions al territori, perquè realment això donarà una riquesa a la gent que hi pugui treballar, però també a la gent que estarà molt vinculada a tot aquest telefèric en el moment de construcció, la feina que pot donar, però també hi ha un tema molt important i que hem de tenir molt present. Jo parlaré des que hi soc jo, però puc parlar dels meus antecessors, l'explotació i els números que surten a Vallter de fa molts anys, i ojalà fos viu el senyor Josep Pujol i Olí, que ell també ens podria confirmar el que diré ara, que hi ha hagut pèrdues cada any, pocs anys segur que s'han salvat amb algun petit benefici, que segur que era molt petit, sempre hi ha hagut pèrdues a Vallter, i per tant, si això fos una empresa, l'empresa que tenim a casa nostra, cada un de nosaltres, segurament el que hauríem fet és tancar. Això ho va entomar Ferrocarrils de la Generalitat ja fa anys, i s'ha anat mantinguent, aportant-hi 1, 2, 3 milions, depèn de la temporada, depèn de l'any, però cada any estem rondant aquest milió d'euros mínim que hi han de posar per mantenir obert Vallter. Si feu els càlculs, jo crec que no s'ha de ser gaire espavilat, per fer els càlculs, sigui la concessió de ferrocarrils fa 15 anys que hi és, vol dir que ja han fet una aportació d'entre 15 i 30 milions d'euros. Per tant, quan ens parlen d'una gran inversió, veient totes les pèrdues i els 30 milions que han invertit en pèrdues, si amb aquest telefèric podem intentar que, ja no dic guanyar, que no hi hagi pèrdues i que fem una explotació amb compte zero, que seria el que tocaria, jo crec que el telefèric és una gran inversió per tenir 365, no com ens emplenem la boca tots de dir 365, però també hi ha una cosa que crec que el territori ha de valorar molt, que és que tenim assegurada estació per als pròxims 40 anys, perquè vol dir que aquesta inversió s'haurà d'amortitzar i vol dir que assegurem que Vallter no es tancarà. I per mi això és la clau més important d'aquest telefèric. Ja no em poso tant amb les condicions, ni amb com pujarem a Pastuira, que evidentment s'haurà de parlar amb Pastuira, com arribarem a la muntanya, quins horaris farà. Jo crec que això és un plus que haurem de parlar, i la gent del territori, evidentment que no haurem de sortir beneficiats de tot plegat, però jo crec que assegurar la viabilitat i assegurar l'obertura de Vallter durant els pròxims 40 anys és de vital importància pel territori. I ja la meva valoració és aquesta. És de vital importància que Vallter no es tanqui. Per tant, si fem una reflexió, l'altre dia vaig estar en una xerrada que em va agradar moltíssim, i que deien, algú s'ha plantejat la Vall de Camprodon sense Vallter o la Vall de Ribes sense Núria? Jo crec que ningú se la discuteix ni ningú la pensa ara, i per tant jo l'únic que em queda és dir que endavant els 40 milions, que els inverteixin si pot ser demà en comptes del 2027-28 que va dir la consellera, si pot ser demà mateix, que inverteixin molt en Vall de Núria, que inverteixin molt en Vallter, perquè és el que ens interessa, que s'inverteixi al territori, la comarca és molt petita i el que hem de fer és invertir a tot arreu,
i per tant, des del meu punt de vista, tot el que siguin inversions aquí seran benvingudes. Comentaves que fins al 2027 no iniciarà aquest projecte de forma potser material. No sé si em pots dir una mica quan duraran o quan haurien de durar aproximadament aquestes obres, fins veure el final d'aquest projecte telefèric de Vallter. Bueno, jo em centraré en les paraules que va dir la consellera, perquè realment, home, la veritat és que vol dir el tret de sortida que va enfocar la consellera després de tota la feina, que vull agrair, tota la feina que s'ha fet amb anterioritat, que ha estat molta i molt bona, perquè realment per arribar a poder fer aquest anunci hi ha hagut molta feina abans i per tant ho agraeixo a tots els presidents que hi ha hagut i a tota la gent que ha estat implicada, però sí que és veritat que ella es va agafar el compromís que 27-28, és igual, posem-hi 28, estarà en marxa. Vol dir que això, vol dir que s'ha d'accelerar, no s'ha de prémer l'accelerador, perquè això vol dir que hi ha un projecte que s'ha de fer i s'ha de preparar. Això ha de passar tots uns informes urbanístics, mediambientals, de l'ACA, de molts estaments que han de passar aquests informes, i això vol dir temps. Vull dir, som l'administració pública, això vol dir temps, i a partir d'aquí s'haurà de licitar aquest projecte quan estigui definit i definitiu. Per tant, això té un temps. Evidentment, aquí serà la clau de volta de tot, el temps que duri això, perquè és veritat que amb la licitació i l'execució potser sí que es pot accelerar molt més, però el tema dels tempos dels informes i del projecte no és una cosa tan senzilla. Aprofitant que va venir la consellera, va sorgir algun altre tema de Camprodon? Comentaves que era el pont del Carburo. Què em va dir la Sílvia Paneque? Bueno, la veritat és que hi van sortir 3 temes molt importants a la vall de Camprodon que vam defensar, jo diria que els 6 alcaldes en ple, que és les vies verdes. O sigui, les vies verdes és una cosa que és veritat que tots, i els que venim del món de l'agricultura, ens va sorprendre una mica tot aquest, no sé com dir-ho, per ser una mica fi, aquest destrossa o treure cultiu dels nostres pagesos, però sí que és cert que ara, veient el producte final i veient el resultat, sí que haig de dir que es veu i es palpa que la gent la utilitza moltíssim. La veritat és que és sorprenent el pilot de gent que fa servir la via verda des de Sant Pau, que comença a la vall fins a Setcases, perquè al cap i a la fi tenim d'això, però sí que és veritat que tenim una sèrie de punts negres, que han sortit a licitació, no s'han dut a terme, i això ens preocupa. Tenim una part, Sant Pau-Camprodon, que no està connectada, tenim una part del nucli urbà de Llanars que no està connectada, tenim aquest projecte que ens agradaria poder arribar a Setcases i veure com es pot desenvolupar, i per tant se li va transmetre això. La consellera sí que ens va dir, amb el secretari general Manel Nadal, que també hi era, a la reunió se'ns va dir que els 2 punts aquests sí que estaven en marxa i s'estaven estudiant per tornar a treure licitació ja complint, complint, suposo que era un tema econòmic, que per això va quedar desert a les 2 licitacions, i aquests van en marxa, i a partir d'aquí ens quedarà aquest estudi que ja s'està duent a terme també de Vilallonga Setcases, que creiem que és important, i aquesta unió del nucli de Setcases amb la part esportiva que va fer l'Ajuntament de Setcases, que també crec que és una part important i l'hem de defensar com a vall. Xavi, se'ns acaba el temps, però no m'agradaria acomiadar aquest programa sense abans fer 5 cèntims del projecte de l'interior de Can Roig. Què és el que teniu previst fer-hi? Bueno, a l'interior de Can Roig n'he parlat reiterades vegades, i el tema és molt clar, volem fer-hi un arranjament ja total de l'edifici. Nosaltres calculem que al gener 2026 poder ja tenir obertes les portes de Can Roig, amb aquest espai cultural, amb aquesta biblioteca, perquè ens entenguem, espai cultural / biblioteca, un espai obert al públic perquè la gent pugui gaudir, pugui fer reunions, pugui fer presentacions, pugui anar a fer lectura, pugui fer el que pugui ser vinculat amb cultura. Estem negociant amb els amics del Museu Albéniz per portar-hi el Museu Albéniz en segona planta, amb ferrocarrils les seves oficines seran allà, i evidentment, com dic, l'àrea bàsica, que aquest és un tema que ja teníem en marxa i que ja sabeu que Salut també va amb els tempos que va, però aquest està en marxa, i quan ells decideixin faran la planta soterrani i l'adequaran junt amb la nova rehabilitació que faran al CAP. I si em permets, tornant a la pregunta anterior, que em quedava el pont del Carburo i el pont i l'altre tema que és mobilitat, el pont del Carburo, dir-vos que estem supercontents des de la vall perquè es tiri endavant un projecte que jo crec que puc parlar d'en Mingo, puc parlar de l'Esteve, puc parlar d'en Xavi Sala, tots els meus antecessors
van lluitar molt per aquest pont i que jo pugui dir que sent alcalde ha estat una realitat gràcies a l'esforç que han fet tots ells, la veritat és que m'omple d'orgull. Vam demanar per què anaven tan lentes les obres, eren uns temes tècnics d'instal·lacions d'un tema d'una de les línies elèctriques i aquests temes que estan treballant i que tenen el seu procés, però que el pont tira endavant i que seguim treballant amb aquest tema. I l'altre és la mobilitat. Tenim un problema de mobilitat molt gran i sí que se'ns va comprometre el secretari general de mobilitat, en aquest cas Manel Nadal, se'ns va comprometre a que se solucionarien aquests temes i ja ens va anunciar que hi hauria més busos Camprodon, Barcelona, amb parades a tot el que això implica. També hem reclamat aquests busos Camprodon, Olot, més directes, no amb transport a Sant Joan, o més ben dit Camprodon, Olot, Girona, que és el que voldríem, i se'ns va comprometre que si podíem acabar aquesta partida de mobilitat de l'any 2025 també seria una realitat. Xavier, se'ns ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies de nou. Ens retrobem molt aviat. Moltes gràcies. Continuem parlant de Camprodon i ho fem amb un dels seus regidors, Joan Sàrria. Gràcies per acompanyar-nos, benvingut de nou. Com sempre, tot un plaer. Com a regidor de Comerç, si et sembla, comencem parlant de comerç, i és que la ferreteria Gardella d'aquí Camprodon ha rebut aquest distintiu com a establiment centenari. Què significa per Camprodon rebre aquests petits homenatges en ferreteries com és la de Gardella, que coneix pràcticament tothom? Home, primer de tot, com a Ajuntament és una satisfacció que un dels nostres comerços, i estem parlant d'un comerç històric, hagi rebut aquesta distinció que atorga la Cambra de Comerç als establiments que arriben als 100 anys d'existència. Per tant, estem parlant d'un establiment que es va fundar el 1924. Aquesta és la segona generació, de fet, el seu fill, en Pere Gardella, juntament amb la seva dona, són els que van prendre el relleu d'aquella primera generació. Malauradament serà l'última perquè no tenen relleu, però ells estan molt contents d'haver arribat a aquest centenari i d'haver rebut aquesta distinció. Hem de recordar que és un premi que atorga des de fa 45 anys la Cambra de Comerç a tots aquells establiments històrics de la demarcació i que arriben als 100 anys de vida. Com a regidor de Comerç, evidentment, tota una satisfacció, com a Ajuntament de Camprodon també, i hem de dir que precisament Ferreteria Gardella també són un dels que opten als Premis Ripollès Líders en la categoria de comerç local, i des d'aquí animem a la gent a que els pugui votar, com també els altres candidats que tenim de Camprodon, en aquest cas l'entitat dels Amics de Sant Antoni, un altre establiment com és Ovella Lam, o també en aquest cas el restaurant Cal Marquès, que juntament, i en aquest cas a títol personal, en Cisco Carola, doncs opten a aquests Premis Ripollès Líders. Però, com et deia, per nosaltres el fet que hagi rebut aquesta distinció per part de la Cambra de Comerç doncs ens emplaça a continuar animant també a tota la resta de comerç local, i a nosaltres mateixos ens emplaça a continuar treballant pel desenvolupament d'aquest comerç. Just perquè el comerç, amb el gegant del món d'internet, viu un moment complicat, establiments petits i locals tenen aquestes dificultats afegides, i parlàvem amb els propietaris i ens deien que tot i així ells tiren endavant i amb molta força. Sí, precisament parlant amb els seus propietaris ens deia això, que és molt complicat lluitar contra el gegant d'internet, però que ho fan també donant serveis. Per exemple, ells ens deien que a internet no es poden fer claus i ells en fan, o sigui, intenten buscar aquests serveis complementaris del contacte directe amb la gent, que són el que els ha permès continuar i sobretot competir aquests últims anys amb el gegant d'internet i amb la compra online. Sí, hi ha un altre nom que està en portada pràcticament al Ripollès, és la Lourdes Puigmal, camprodonina, que ha aconseguit completar totes les fases del Dakar. També una mica què significa per Camprodon que una camprodonina hagi marcat aquest títol. Primer de tot, per l'Ajuntament de Camprodon i per la població de Camprodon ja era tot un honor que una camprodonina, de fet era la primera camprodonina que ha participat en aquesta prova tan emblemàtica com és el Dakar, i doble satisfacció quan ara fa uns dies va aconseguir
completar tota la prova i convertir-se en una tuàreg, amb aquest reconeixement per haver acabat la prova. Evidentment, nosaltres des de l'Ajuntament donem tota aquesta satisfacció i mostrem aquesta satisfacció pel fet que aquesta camprodonina hagi completat aquesta participació en Dakar. A més, hem de recordar que la Lourdes Puigmal havia estat regidora de l'Ajuntament de Camprodon i, per tant, això, el fet que hagi pogut acabar aquesta aventura africana ens omple de molta satisfacció, la veritat. Doncs traslladem l'enhorabona tant al Ferreteria Gardella com a la Lourdes per aquests reconeixements i, si et sembla, passem a parlar una miqueta més de cultura i una de les pròximes cites que tenim marcades al calendari tots és el Carnestoltes. Què ens pots avançar d'aquesta festa? Doncs comencem ja el calendari del 2025. Hem deixat enrere el 2024 amb tot el tema de Nadal, del que farem una petita valoració, si et sembla bé, d'aquí uns instants, però, evidentment, la primera gran cita a nivell lúdica, a nivell cultural, a nivell festiu, és aquest Carnaval. És una de les activitats que a l'Ajuntament de Camprodon li omple més organitzar, perquè en aquests últims anys està sent molt participativa, la gent està col·laborant i està participant molt, que de fet és la clau d'aquest esdeveniment. Un carnaval sense gent, un carnaval sense participació, no tindria cap mena de sentit. I una mica el que volem és seguir la línia d'aquests últims anys, amb un cap de setmana on inclouríem la majoria de les activitats, tot i que no descartem preparar alguna activitat sorpresa durant la setmana, que estem acabant de concretar, si puguem, però, evidentment, les activitats centrals seran el cap de setmana, el primer cap de setmana del mes de març, i, bàsicament, com en anys anteriors, estem preparant una rua pels carrers de la població, amb disfresses individuals, però també amb comparses, i, per tant, d'aquí animem a la gent que, si encara no ho té decidit, acabi participant, tot i que, evidentment, ja sabem que hi ha molta gent que ja està acabant d'enllestir la seva comparsa, la seva carrossa, i, per tant, creiem que serà un esdeveniment molt lluït, com ja ho va ser-ho l'any passat, amb moltes carrosses i amb moltes comparses. També hi haurà, evidentment, el ball, que és on es concentrarà tota la gresca del dissabte a la nit, i el diumenge, on seran els protagonistes els més menuts, també amb una rua pels carrers de la població i també, evidentment, amb una animació infantil i amb un berenar al pavelló d'esports. Tot això, com dèiem, en un cap de setmana que des d'aquí, des de l'Ajuntament de Camprodon, animem a tota la gent a participar, a que posin a punt la seva disfressa, a que acabin d'enllestir la seva carrossa i la seva comparsa i que sigui un cap de setmana ple de bogeria, com marca la tradició d'un bon carnaval. No sé si teniu obertes les inscripcions per les colles participants i també, si et sembla, recordar fins quan tenen temps, tot i que encara quedin unes setmanes per al Carnestoltes. Estem acabant d'enllestir amb totes les bases i amb, evidentment, els premis que acabarem de concretar i, evidentment, ho farem públic en els propers dies, però més o menys serà amb els mateixos termes que l'any passat. Aquest any també hem de comptar que tenim unes setmanes més de marge perquè el Carnaval cau una mica més lluny, com dèiem, el primer cap de setmana del mes de març, i per tant encara queden unes setmanes en les que anirem donant detalls de totes aquestes bases i inscripcions per poder participar-hi, i també estem treballant, com dèiem, en veure si podem introduir alguna sorpresa d'última hora. Ho comentaves, és moment de fer balanç de com han anat aquestes festes de Nadal i crec que és important sobretot posar en valor com va anar la cavalcada de les Majestats als Reis d'Orient, que es van traslladar fins a aquest punt emblemàtic de Can Roig. Si et sembla, com a regidor, tu mateix ens pots fer 5 cèntims de com va anar. Si recordes, en el mes de desembre, quan comentàvem la prèvia de com seria la cavalcada, dèiem que teníem preparada alguna sorpresa. Una d'aquestes va ser, evidentment, aquest indret que els hi van preparar a ses majestats els Reis d'Orient, que ens van mostrar tota la seva satisfacció per poder tenir enguany el campament reial en un indret com Can Roig. De fet, quan ho vam acabar-ho de lligar
pensàvem que era l'any ideal perquè, com recordeu, estem preparant el projecte d'interior de Can Roig i, per tant, en propers anys això seria impensable i creiem que aquesta era potser l'únic any que teníem per fer-ho en un indret d'aquestes característiques. Tant ses majestats com els nens, els pares i familiars i amics van quedar encantats de poder assistir en aquest campament reial. La cavalcada també va ser tot un èxit, a més enguany des de la comissió havíem preparat algunes novetats amb les carrosses que van ser molt lluïdes i la veritat és que molt contents de com va anar tota aquesta cavalcada que va arrodonir un Nadal ple d'èxit. També, si continuem parlant d'activitats que es poden visitar, és l'exposició de les parelles artístiques que hi ha a Cal Marquès, on dos artistes es reuneixen i elaboren una obra d'art. També, una mica com ha funcionat. Sí, és una exposició que la vam inaugurar el 10 de gener, que estarà fins al 16 de febrer, que una vegada més Camprodon acull aquesta mostra itinerant de parelles artístiques que s'organitzen des de diversos organismes relacionats amb la salut mental i molt contents des de l'Ajuntament de Camprodon de poder col·laborar-hi un any més en aquesta mostra que ja en la seva inauguració va ser molt lluïda i que esperem que durant tots aquests dies i totes aquestes setmanes sigui tot un èxit, recordem, fins al 16 de febrer. I aquesta és la primera de tot el seguit de mostres i d'exposicions que estem preparant per Cal Marquès per aquest 2025. De fet, ja estem acabant d'enllestir la que seria la propera, que amb tota probabilitat en el proper programa del mes de febrer podem avançar en què consistirà i la veritat és que també molt contents de com va anar l'última de les exposicions que va acollir, la d'aquesta de les joguines, en la que molts veïns i veïnes de Camprodon ens van poder col·laborar aportant aquestes joguines de quan eren petits i des d'aquí només agrair la col·laboració i el fet que la gent s'hi aboqués i ens portés tantes joguines. L'exposició de joguines ha estat tot un èxit, han sigut centenars les persones que durant totes aquestes setmanes han passat per aquesta exposició i això ens mostra i ens fa sentir satisfets de com estan anant tot aquest seguit d'exposicions que estem fent a Cal Marquès. Cal Marquès, per tant, va cloure un 2024 d'èxit, podríem dir? Sí, i tant, totes les exposicions, presentacions i mostres artístiques que hi hem dedicat han estat tot un èxit i això ens en referma que l'espai cultural actualment per excel·lència de Camprodon és Cal Marquès. De fet, ara fa uns dies vam organitzar una activitat en la que pràcticament s'hi aplegaven totes aquestes mostres perquè era la presentació d'un llibre, d'una obra de teatre, que a més va estar musicalitzada per la Coral Camprodon, per tant vam poder tenir cant coral, presentació de llibre i, evidentment, una lectura teatralitzada d'aquest llibre, d'aquesta obra, per tant, amb una activitat vam poder resumir el que nosaltres pretenem amb Cal Marquès, que és que sigui l'espai cultural per excel·lència de Camprodon. A més, hem de recordar que acull l'exposició permanent de la retirada, que un any més va tancar amb molts visitants, amb milers de visitants durant aquest últim any. Per tant, el futur de Cal Marquès també continuarà amb aquesta línia positiva. Sí, a més estem molt contents de la repercussió que està tenint Cal Marquès com a emplaçament cultural i, de fet, pràcticament és que quasi cada cap de setmana tenim alguna activitat, ja sigui presentació de llibres, xerrades o, com hem comentat, amb exposicions permanents i amb exposicions itinerants que ens fan veure que Cal Marquès, com dèiem, és actualment l'espai cultural per excel·lència de Camprodon. Joan, moltíssimes gràcies. Tot un plaer, ens veiem el mes que ve amb aquestes novetats. Moltíssimes gràcies de nou. Doncs moltes gràcies a vosaltres. I a tots vosaltres, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens retrobem molt aviat.